Ahir es va celebrar ple ordinari a l'Ajuntament de Vilafranca, corresponent al mes de març. El primer ple presidit per al nou alcalde de Vilafranca, Francisco Romero. Es tractava d'un ordre del dia amb força punts de tràmit, destacant el primer en el que es donava compte de la liquidació del pressupost del 2008. La regidora d'Hisenda, Maria Batet, va explicar que l'Ajuntament ha tingut un superàvit de 586.000 euros, uns diners que el govern vol plantejar per avançar en les polítiques socials anunciades en el discurs d'investidura de Romero, en base al consens i al diàleg. El superàvit és molt inferior als darrers anys i constata la situació de crisi econòmica amb una baixada de recaptació en els impostos que tenen a veure amb l'activitat econòmica i la construcció. Batet va assenyalar que la liquidació està marcada per la prudència i que, malgrat tot, deixa l'Ajuntament amb unes finances sanejades per fer front als reptes que la crisi comportarà per al 2009. En un moment en què la situació econòmica és una situació econòmica complicada, el fet de tenir unes finances sanejades, unes finances que mostren aquesta fotografia fidel del que en aquests moments té el pressupost municipal, doncs ens permet tenir una eina per fer front a aquest moment tan complicat econòmicament parlant. Per part d'Iniciativa per Catalunya Verds, Bernat Villarroia va compartir el criteri de prudència i va destacar la feina del Departament d'Intervenció. Compartim el criteri de prudència que s'ha utilitzat des de la intervenció municipal i que agraïm també les explicacions que se'ns van donar l'altre dia a la comissió informativa per part de l'interventor i la celeritat amb què ens va fer arribar documentació complementària sobre els IBIs que vam demanar, simplement això. El regidor del Partit Popular, Josep Ramon, va assenyalar que el superàvit demostra que les mesures de reducció de determinats impostos que havia demanat l'oposició eren factibles. Aquest increment de recaptació creiem que justificaria aquelles esmenes que es van presentar in voce i que van presentar per la resta de grups, per Convergència i Unió, el sentit de que es podria fer una bonificació més gran per les famílies nombroses amb l'IBI i també amb el tema del que és afavorir l'activitat econòmica aplicant unes bonificacions a l'IAE era perfectament possible amb aquests 400.000 euros. Per part de la CUP, Gemma Llé va recordar que la baixada de recaptació ve en bona part per la disminució de la construcció. El moment que baixa el mercat immobiliari, de cop i volta baixen els diners. No? L'Ajuntament de Vilafranca, llavors, d'on entrèiem molts diners o la majoria d'aquests diners era a través del creixement i del mercat immobiliari, com molts altres ajuntaments, no ho hem de negar. Però nosaltres estem a Vilafranca i hem de criticar allò que nosaltres considerem que no s'ha fet bé i en aquest sentit hem participat en aquesta bombolla immobiliària i en aquest creixement de Vilafranca que d'alguna manera creiem excessiu. Per la seva part, Aureli Ruiz, de Convergència i Unió, va criticar el govern per incorporar en els pressupostos la previsió d'ingressos d'uns terrenys dels quals no se'n té la certesa de la seva venda. Perquè vostès contemplen com a ingressos coses que no estan segurs que es vendran. Això és el que nosaltres critiquem i hem criticat cada any amb els pressupostos. Cada any estem dient el mateix. Per què? Com a ingressos computen coses que no saben si realment les vendran o no. I a més, a vegades venen coses que estan encara per urbanitzar, o sigui que hi ha dificultat inclús per trobar, no comprador, com diu vostè, sinó que hi ha dificultat inclús per ubicar exactament quina és la parcel·la que li tocarà a l'Ajuntament. En relació a la resta de punts del ple, feien referència als comptes d'empreses o organismes municipals del 2008 i es van aprovar. També es va aprovar la incorporació de modificació del pressupost del Patronat de Turisme i de Cal Bolet. Finalment es va presentar una moció d'urgència per part de la CUP sobre el Pla Bolonya i la càrrega policial contra els estudiants universitaris. La moció demanava inicialment les dimissions dels consellers Saura, com a responsable dels Mossos, i Huguet, com a responsable d'universitats. A més, també proposava que no s'actués judicialment contra els estudiants. Respecte a aquest tema, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Republicana i el PSC, tot i reconèixer que la càrrega policial va ser excessiva, van mostrar-se contraris a l'espera del que es pugui saber en la compareixença del conseller Saura al Parlament. A més, també es van mostrar contraris a qualsevol tipus de violència. Aquest grup està en contra de la violència, vingui d'on vingui, i es faci contra de qui es faci. Per tant, de la mateixa manera que condemnem actes violents injustificats, si són per part de la policia, també els condemnem per part d'aquells que ho fan en contra de, per exemple, seus de partits polítics o en qualsevol altra circumstància. Per tant, nosaltres sí que som coherents i condemnem sempre la violència injustificada, vingui d'on vingui i s'exerceixi contra qui s'exerceixi. Pere Regull, de Convergència i Unió, va demanar a la CUP que retirés els punts contra el conseller Huguet i d'absolució dels estudiants.
Retirats aquests punts, la moció es va aprovar amb els vots a favor de Convergència i Unió, la CUP i el Partit Popular.